Jocs i joguets. Vocabulari. Cotxet. Nina. Nino. Os de peluig. Cuineta. Bressol. Titella. Carret de supermercat. Cartes. Encaixos. Puzzle. Parxís. Patinet. Robot. Corda. Domino. Escacs. Cub de Rubik. Trencaclosques. Construccions. Bitlles. Vaixella. Baldufa. Joc de té. Tricicle. Bicicleta. Camió de bombers. Pilota. Caseta. Tipi. Carretó. Balancí. Pàrquing. Casa de nines. Camió. Patins. Cotxes. Tres en ratlla. Globus. Vocabulari de jocs i joguets. Àrea lingüística.